Hola, som el Joan i el Jan i ja farem una entrevista al Ferran Prat, coordinador, entrenador i jugador del Club Futbol Atlètic Gironella. Bona tarda, Ferran. Bona tarda. Actualment estàs estudiant o treballant? Estic estudiant. Què és el que estàs estudiant? Ara mateix estic estudiant el grau en Educació Primària. Després d'acabar la carrera, què et penses dedicar? La meva idea és ser professor. Volies fer això des de petit? És cert que sí, però també us he de dir que aquesta és la meva segona carrera. Abans d'estudiar Educació Primària jo vaig estudiar Periodisme, una carrera que ja tinc acabada, i bé, quan jo estava cursant més o menys a tercer d'ESO com vosaltres i se'm va començar a plantejar què volia fer en un futur, va sorgir l'opció de fer o INEF o Periodisme. Llavors, el meu últim any de l'ESO va ser quan van canviar les ponderacions de la selectivitat, que els del científic ens passaven per davant els de l'humanístic per entrar a INEF, i va ser el fet que em va decidir per fer periodisme. I ara, un cop he acabat la primera carrera, doncs he vist que m'agrada molt com a hobby, però no com a professió, i me n'he tornat cap a l'altra meva segona opció, que era fer INEF per acabar sent professor. Respecte a la coordinació del club, hi dediques molt temps, i com ho fas per compaginar els estudis amb la coordinació del club? Aviam, és cert que a mesura que van passant els anys i tens més la coordinació per mà, saps més què s'ha de fer, totes les tasques que comprèn la coordinació, el temps que dediques és menys. Vale? Jo ara és la meva quarta temporada que faig de coordinador, dues en solitari, i les dues anteriors, una em van fer el traspàs de la coordinació i l'altra havia de començar com a ajudant. I és cert que els primers anys doncs fas més feina, perquè has de dedicar més hores, has d'estar més hores al camp, no saps com funciona tot el tema de la intranet, que és la plataforma que tenim els coordinadors per canviar partits, per fer fitxes, per concretar amistosos, per demanar canvis d'horari, etc, etc. I això, vulguis o no, doncs requereix una formació, requereix un temps, i bé, clar, ara el problema és, com tu dius, la dificultat està en com compaginar-ho, no? Perquè la feina de coordinador doncs és una feina que requereix sobretot estar present al camp, que és on tu veus l'evolució dels jugadors, com entrena un entrenador, si està aplicant correctament la metodologia que des del club estem promocionant, si no, quins retocs es poden fer, i clar, això vulguis o no, provoca que tu haguis de tenir totes les tardes lliures o pràcticament totes. Llavors, la sort que jo he tingut és que tots els anys que porto estudiant he estudiat de matí, fet que em permet que les tardes mínimament les tingui lliures i jo pugui venir quasi bé sempre al camp i fer les tasques que requereix la coordinació. D'aquí un temps, quan tingui altres compromisos que no em permetin dedicar-me tot el temps que vulgui a la coordinació, doncs m'hauré de repensar què fer. O quan tingui una feina properament, en els pròxims anys, que m'ocupi l'horari de tardes, doncs haurem de valorar què fer. Com a jugador de petit, quins equips va jugar? Jo tota la meva vida, només he jugat a dos equips. Tres, perdona. M'he jugat a l'escola pública, que era l'equip de la meva escola. El meu primer any de la B, que és quan feia cinquè de primària, vaig fitxar pel Gironella i vaig jugar només un any, perquè l'any següent me'n vaig anar a jugar a Manresa, al gimnàstic, i allà hi vaig jugar cinc temporades, fins a cadet de segon any, que és a quart d'ESO, que vaig acabar aquella temporada, i l'any següent, quan havia de començar batxillerat per temes d'estudis, que havia d'anar bastants cops a Manresa en horaris nocturns, i tot plegat vaig decidir tornar. Sabem que l'any passat veu baixar a tercera catalana. Com veus l'equip aquest any i si creus que podríeu tornar a pujar a segon? Aviam, anem per passos. L'any passat, com tots sabeu, com dius, vam baixar a tercera catalana i va ser per un cúmul de factors. Normalment, quan baixes, perds la categoria, hi ha molts factors que influeixen. Un d'ells és que portàvem 3 anys amb el mateix entrenador, fet que, vulguis o no, com sabeu, vosaltres que sou jugadors, estableixes una rutina, els entrenaments ja no tenen la mateixa intensitat, i això, combinat amb un punt de mala sort, en els moments claus de la temporada on no vam saber estar com havíem d'estar, va fer que acabéssim perdent la categoria. Llavors, aquest estiu va patir el club, el primer equip més ben dit, va patir una remodelació. Les figures, perdoneu, més veteranes
han plegat i hem fitxat un entrenador de Manresa, el Xavi, que ha vingut amb moltes ganes, amb una proposta completament diferent i que ens va engrescar tots des del primer moment, fet pel qual, aquest és un dels motius pels quals ara mateix estem segons a la classificació i estem fent una temporada molt bona. Llavors, ara mateix estem a 6 punts del Calaf, és molt difícil que els atrapem, ells no han perdut, però el segon fa promoció. Llavors, el nostre perseguidor ara mateix es troba a 7 punts, que és l'Avià, i jo penso que si seguim amb la mateixa dinàmica, seguim amb el mateix ritme d'entrenament, ritme de competició, el temps dirà. Pujar de categoria, home, és l'objectiu, no us hem d'enganyar. L'objectiu, quan nosaltres a l'estiu ens vam reunir tota la plantilla, vam fitxar un entrenador nou, la Junta va apostar per nosaltres, l'objectiu és recuperar la categoria i fer-ho amb el mínim de temps possible. És a dir, si es pot fer aquest any, millor que l'any vinent, perquè si no acabem pujant aquest any, pot ser que alguns jugadors del primer equip pleguin. Sabem que ets entrenador i quants anys fa que ho ets? Aviam, el club, sí, el Gironella fa 6 anys que ho soc. Abans havia entrenat una temporada a l'escola pública. Va ser la meva primera temporada d'entrenador. A partir d'allà, el Guifré, que era l'antic coordinador, em va fitxar com a entrenador aquí. Vaig portar 2 anys als prebenjamins, vaig portar 1 any al Benjamí A i el següent any ja vaig fer el salt a Futbol 11. Vaig estar a l'infantil amb vosaltres. El següent any, que era l'any passat, vaig començar mitja temporada amb vosaltres a l'infantil A i llavors me'n vaig anar d'entrenador al cadet A i ara aquest any que estic al cadet A. Quina creus que és la categoria més difícil per entrenar i per què? Des del meu punt de vista, la categoria més difícil per entrenar és la categoria juvenil, perquè considero que els jugadors estan a una edat que és difícil que tinguin respecte com a entrenador. És a dir, són jugadors de 16-19 anys que ja estan en plena adolescència, ells es creuen que probablement ho saben fer tot, que no necessiten la teva ajuda, que no necessiten que els guiïs, i a més hi ha de sumar una mica de passotisme a l'hora d'entrenar, a l'hora de competir, fet pel qual és més difícil d'entrenar, jo penso. A part, com més gran et fas de la manera que està evolucionant la societat, sembla que menys ganes té la gent de jugar a futbol. I ara, quan a mesura que van arribant les etapes de cadet juvenil, la gent plega abans de jugar a futbol, cosa que a la meva edat, a la meva època, perdoneu, no era així. Llavors, les altres categories considero que més o menys totes són fàcils o difícils d'entrenar, depèn com t'ho miris. Totes tenen punts a favor, tenen punts en contra. Per exemple, el prebenjamí és més difícil que et facin cas, són més petits, has d'estar més a sobre, etc. En canvi, els cadets pot ser que també sigui més difícil que et facin cas, però per altres motius. Llavors es tracta una mica de saber-t'hi imposar, que els jugadors et tinguin respecte, de trobar l'equilibri i, al cap i a la fi, com que estàs fent una cosa que t'agrada i dediques hores i dediques temps, i normalment la cosa surt bé. I per últim, si poguessis guanyar-te la vida amb una d'aquestes 3 coses, quina escolliries? Home, evidentment em guanyaria la vida jugant, que és el que m'agrada personalment. Però és cert que les altres dues també m'agraden molt. Malauradament, segurament l'any que ve deixaré d'entrenar, pràcticament segur, perquè per tema d'estudis i feina no podré compaginar-me els horaris de tarda i no podré entrenar, fet pel qual només estaré per la coordinació i en principi seguiré jugant com a jugador del primer equip. Bueno, moltes gràcies, Ferran, i fins aquí la nostra entrevista. A vosaltres, que vagi bé. Avui estem aquí per fer-li una entrevista a la Carme Barrinyol, professora de l'IES Pere Font de Vila. Per què vas decidir fer de professora? Mira, això no ho sé, perquè em vaig decidir fer de professora. Perquè quan vaig estudiar la carrera de Filologia Catalana, en aquell moment aquesta carrera tampoc tenia masses més sortides que la de fer de professora, saps? I llavors, perquè és que quasi que no m'ho vaig ni plantejar. Ja directament al fer aquesta carrera, doncs vaig pensar que la millor opció
era fer de professora. Has treballat en alguna altra professió? Sí, sí, sí. He treballat d'administrativa, he treballat en un banc, bueno, he fet algunes altres feines, totes abans de fer de professora, eh? A part de català, ensenyes alguna altra matèria? Si, si convé, sí. Per exemple, aquest any faig castellà. I alguna altra vegada havia fet alguna altra matèria, també. Sí, de fet, els professors, vosaltres sabeu que són especialistes d'una cosa, però a vegades, si fa falta, fan classe d'alguna altra que s'hi assembli, eh? Què t'agrada fer en els teus temps lliure? En els meus temps lliure, mira, m'agrada llegir, m'agrada anar al cine, m'agrada anar a teatre, m'agrada anar a algun concert, m'agrada també quedar amb les meves amistats i xerrar. Potser el que hauria de fer i no faig gaire és esport. Em falta una mica la part de l'esport, però bueno, jo crec que quan vingui el bon temps, doncs també faré una mica d'esport. Veus alguna diferència entre la joventut d'ahir i abans? Sí, sí que hi ha diferències, sí. Abans, clar, pensa que ara, quan diem abans, ja parlem d'unes èpoques que vosaltres encara no havíeu nascut, eh? Si parlem d'anys. A veure, no et diré que abans eren més bons nens que ara, perquè sempre el Ramon, que ens veu allà a l'altra banda de la càmera, també ho sap, eh? Els alumnes de l'institut sempre els ha agradat de fer alguna... Sempre hi ha hagut alumnes entremaliats, eh? O sigui que per això jo diria que més o menys igual. Ara, potser sí que és veritat que ara els alumnes estan com més... N'hi ha que estan com més rebel·lats, més enfadats amb el món, més... O sigui, hi ha casos d'alumnes que estan més perduts, per dir-ho d'alguna manera. Abans no en veiem tants d'alumnes que estiguin perduts. Ara n'hi ha molts més, eh? I això ens preocupa. Quin és l'element més important que valores en una persona? En una persona? Mira, jo penso que és molt important l'amistat. Però l'amistat verdadera, eh? Quan tu tens amics d'aquests que, quan et passa alguna cosa, surten com si fossin una ambulància a ajudar-te. I això, o sigui, tenir amics d'aquests és molt important. Jo tinc amigues encara de quan tenia la vostra edat i encara són les meves amigues i encara m'ajuden quan les necessito, i jo amb elles també. Bueno, teniu alguna altra opció per a part d'estudiar llengua catalana? Bueno, és que abans, clar, nosaltres no fèiem l'ESO. Nosaltres fèiem el GUP i després fèiem el COU, i no hi havia tantes matèries com ara, que feu moltes optatives i podeu descobrir molt què us agrada, perquè hi ha molta varietat de matèries. Abans n'hi havia molt més poques, llavors ja anaves com més dirigit a fer una cosa i poder no descobries a temps que hi havia coses que també t'agradaven. De fet, jo després, quan vaig haver estudiat llengua catalana, després encara vaig estudiar una altra carrera, més tard, perquè vaig veure que també hi havia altres coses que m'agradaven. I penso que ara ho teniu molt més fàcil, perquè proveu bastant de tot. I feu classes també que són molt pràctiques. Per exemple, nosaltres tecnologia ni en fèiem. Totes aquestes optatives que feu vosaltres tampoc les fèiem. Clar, no sabíem si això ens agradaria o no. Alguna cosa a destacar en la teva feina com a professora? La feina com a professora, mira, que no hi ha cap dia igual. Cada dia és diferent. I ni que facis la mateixa classe a tres grups, per exemple, a tercer anem a la A, la B i la C, tu et sembla que jo faig el mateix. I no és així. Cada classe és diferent.
I cada moment pot sortir una anècdota i després també doncs, veure'n la part divertida, perquè quan acabes la classe a vegades ni que potser un dia t'enfades, però hi ha molts dies que també riem, veure que hi ha una part divertida d'aquesta feina, perquè no és mai la mateixa, sempre varia. A quina universitat vas estudiar? Vaig estudiar a la Universitat de Barcelona i després vaig estudiar a la Pompeu Fabra i a la FUC de Manresa. Et sents còmode sent professora de secundària? Sí, sí. Bueno, és que ara també ho tindria malament si no em sentís còmode, perquè ja sóc una mica gran per posar-me a fer una altra cosa, no? Sí. Ara aniria malament. Haver de canviar ara. I com m'has valorat aquesta entrevista? Ai, jo molt bé. Però jo crec que l'heu de valorar vosaltres. Què? Perquè vosaltres ja ho sou els que heu preguntat, no? No, és que volíem demanar si t'ha agradat. Que m'entrevistéssiu? Sí, sí, clar que sí. Molt bé, heu fet molt bé les preguntes, Sabeu molt, de veritat. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta entrevista. A vosaltres. Gràcies.